Plantes per a una oficina més saludable. Algunes plantes decoren mentre fan un miracle, eliminar una llarga sèrie de substàncies perjudicials per a la salut, presents a l'aire en els espais mal ventilats. Per exemple, les oficines on hi passem tantes hores. Aquestes substàncies provenen d'una sèrie de productes amb els quals convivim diàriament: aerosols, bosses de plàstic, dissolvents, adhesius, fibres sintètiques, vernissos i pintures, productes de neteja d'higiene personal, però també impressores, fotocopiadores, mobles. La majoria de les espècies purificadores provenen d'ecosistemes de jungla. Estan acostumades a prosperar en condicions adverses, amb alts graus d'humitat i amb poca llum, i per això desenvolupen un fullatge abundant. Per això tenen una alta capacitat de filtratge. En la llarga llista de plantes purificadores n'hi ha moltes de molt conegudes: heures, palmeres, falgueres, dracenes, ficus, espatifil·lis, potos i també plantes de flor com ara anturis, azalees, orquídies. Totes aquestes plantes són de fàcil manteniment, ideals per tant per a una oficina. Si utilitzes testos amb autorreg, l'única feina que tindràs serà omplir el dipòsit d'aigua de tant en tant. L'espatifil·li és una de les plantes purificadores més poderoses i durant l'estiu fa flors blanques. Entre les populars dracenes, la marginata és la més eficaç com a depurativa. A més, és molt resistent i s'adapta a totes les condicions de llum. El frondós ficus petit, tan habitual a les cases i a les oficines, però sobretot el ficus ali, de fulles allargades, són grans depuradors de substàncies volàtils. També l'areca i la camadorea, les palmeres més fàcils per a cultivar en interiors, actuen purificant l'aire. Pel seu port penjant i el seu aspecte fresc, l'heura, Hedera helix, és molt decorativa. Pot formar cascades verdes des de cistells suspesos o altres suports. És un prodigi d'adaptabilitat i viu perfectament dins d'una oficina. I per últim, els potos. Una cascada de fulles tan espectaculars només es pot aconseguir amb aquestes plantes de ràpid creixement. Perquè es mantinguin sanes i boniques molt de temps, cada 2 o 3 anys convé trasplantar-les per renovar el substrat i permetre que les arrels s'expandeixin. Busqueu un test una mica més gros perquè puguin créixer. Esteneu una capa de còdols al fons i cobriu-la amb uns centímetres de substrat universal. Mulleu el substrat perquè sigui més fàcil treure la planta. Si té fulles llargues, lligueu-les o emboliqueu-les per evitar que es facin malbé. Traieu la planta del seu test. Si les arrels estan espiralitzades, convé fer-hi uns talls verticals amb un ganivet filós. Introduïu el pa de terra en el test nou i ompliu els forats amb substrat universal fins a 2 centímetres de la vora. Premeu amb els dits per eliminar les bosses d'aire i regueu-la generosament. No cobriu la terra amb àrids o escorça perquè els microorganismes de sòl actuïn amb més eficàcia.